El mot del dia. Drac. Aquesta setmana celebrem Sant Jordi, doncs començarem amb el personatge més misteriós i ferotge de la llegenda, el drac. Treu foc per la boca i fa por a tothom. Escriurem la paraula drac. D. Sentim el so D. És la lletra D, una barra i una panxa. La D de drac. Drrr. Sentim el so R. És la lletra R, com romana. És una barra, una panxa petita i un peu. Dra. Sentim la A. Puja, baixa i una barra al mig. És la A d'abella. Drac. Sentim el so K. És la lletra C. C com Camila. Ja tenim la paraula drac. Amb lletra lligada farem d'aquesta manera. La D, la R, la A i la C. Drac. Us ensenyaré ara una manera de dibuixar un drac. Primer de tot, li fem un cap, un cos, un coll i una cua. Dues potes amb urpes i dues potes amb urpes. Faig triangles per fer les escates. Fins a la cua. Un ull dolent. I el nas que treu foc. I tu, que en saps de dibuixar un drac?